Déu ens ha fet perfectes i no escull els capacitats, sinó que capacita els escollits. Fer o no fer només depèn de la nostra voluntat i perseverança. La festa i la religió, tant indestriables com triables. A Sitges s'hi van trobar 4 persones per debatre sobre això sota el títol de Festa pagana i Festa cristiana. Els farem escollir. Passegem amb ells són l'Edu Tomàs, el Ramon Grau, el Dani Piques i el Bien Bemoya. Sants i santes de Déu, que comenci la festa. Participes en aquest debat de festa cristiana, festa pagana. Si hem de triar alguna de les dues, tu d'entrada amb quina et quedaries? Clar, si parlem de les festes que fins ara tenen un sentit religiós, jo em quedo amb les festes amb el sentit religiós. O sigui, el que jo em quedo és preservar el sentit que té una festa. Si una festa és religiosa, seguir mantenint festa religiosa. Si una festa és laica o pagana, doncs seguirà sent una festa laica. El que no em quedo és anar, saps, reconduir una festa religiosa a pagana, perquè perd el seu sentit. Perquè això, per exemple, de reconduir una festa religiosa cap a una festa pagana, això com es fa? A partir de que es fa la xerrada, no? També vaig anar donant una mica de voltes. Clar, per mi se'm fa molt estrany, perquè seria, potser en el cas de Corpus, doncs fer catifes i potser només fots un gegant. Però clar, no és el sentit ni el concepte, i les catifes es fan perquè la trepitja la custòdia. I esclar, el reconduir, el perdre el sentit, jo el que veig és que una festa passaria a un àmbit de fragilitat. Que si perd qualsevol dels sentits es pot anar reconduint, canviant, modificant, fins que ja no quedi res de com s'està celebrant la festa. Tu has estudiat sobretot la festa del Corpus, i el Corpus Christi, vull dir, el nom ja ho diu, no té remei en aquest sentit, però si ho podem dir d'alguna manera, és una festa eminentment i de creació cristiana. Com t'imagines tu que es podria buscar una part laica a tot això? Perquè el debat també és que aquestes festes, com la festa del Corpus, poden veure d'una font, podríem dir, precristiana o pre de la pròpia festa? A vegades, jo crec que també és una mica de l'error. A vegades això de pensar que la religió o l'Església va agafar de cop totes les festes, les va dir, doncs farem la festa del Corpus, agafem tot d'elements, els posem aquí i la gent ja li agrada. Clar, és que no és així. O sigui, una cosa és que van crear la festa del Corpus Christi, el que és el Santíssim Sagrament, no? D'enaltir-lo, però la part popular, diguem, que és una que igualment és del poble. I aquesta vessant popular que va creixent, que va posant elements, que es va arraigant, que va creant tota una tradició, que no és una que faci la religió en si i situï allà. Dius, abans, ja pel maig, es feien festes precristianes, sobretot amb elements florals, evidentment, perquè és quan floreix, no? I evidentment al Corpus, les enramades, les catifes, etc. Però clar, és com una certa tendència. Llavors, per exemple, una catifa, jo poso molt l'exemple aquí a Sitges, les catifes es fan perquè passi la processó. En moments del concili que es van anar retallant els recorreguts, quan es retallava un carrer que ja no passava la processó, ja no es feien catifes. Llavors, l'element popular, arraigat i tradicional, icònic d'aquí Sitges, són les catifes. En el moment que no passava la processó es deixaven de fer. Per més que portéssim potser 80-100 anys fent-se en aquell carrer. Es perdia directament. Perquè això el perd el sentit, i el sentit és religiós, en aquesta festa en concret, com segueix Sant Bartomeu Santa Tecla, es perdia l'element popular, que al final és el que fa gran a la festa, i la tradició s'agafa per aquí, per la vessant popular, amb un sentit religiós. Tu que ets de Sitges, a Sitges les grans festes són el Carnaval, encara que està en un calendari religiós, no la tindríem aquí, però hi ha el Corpus i les dues festes majors, Sant Bartomeu i Santa Tecla. Hi ha aquest debat, realment, entre... Vull dir, el debat hi és al carrer? Hi ha algun problema amb això? A dia d'avui no, però una mica el que jo exposé a la xerrada és que històricament hi ha hagut molt de debat, i el que sempre s'ha acabat imposant sobre el poder civil i sobre el poder eclesiàstic, perquè a vegades ha sigut la mateixa església qui deia no fem això, com amb el concili, que deien retirem les processons. El que es va imposar és el poble, o sigui la tradició, sobre fins i tot la voluntat de l'església. Que retirem les processons i aquí a Sitges tenim aquesta essència de la tradició i hem pogut mantenir les processons de Corpus, Festa Major Santa Tecla al carrer de forma continuada, que això també és un cas molt excepcional a Catalunya. Per això aquí a Sitges, justament, en aquest moment no hi ha debat. Jo crec també perquè n'hi ha hagut molt. O sigui, a principis del segle XX, moviments anticlericals, o sigui, les dues primeres dècades era any rere any els regidors en disputa política de si els regidors havien d'anar als oficis, de si s'havia de pagar que els gegants sortissin per Corpus. Això era any rere any de la discussió. Però quan la cosa es tensava molt i arribava a un punt de que potser no sortien els gegants, que potser no sortien els regidors, el poble es llançava molt, amb molta pressió, en setmanaris, etc., amb molts escrits de mantenir la tradició. Ja no només el sentit religiós, sinó la tradició que és alguna més ampli.
però mai perdent el sentit religiós, que és la base. Tu creus que tot, absolutament tot, el que passa per Festa Major i per Corpus té un sentit religiós o té un origen religiós? No, clar que no. O sigui, no i gens, si vols. O sigui, hi ha la part de la festa amb els components religiosos, que serien principalment les processons, i després hi ha tota l'altra part, que és la part popular, que clar, hi ha molts elements. O sigui, per exemple, a Corpus, la part popular serien les catifes, seria la sortida de vigília dels gegants, seria la ballada final, i evidentment per Festa Major seria la matinal, serien altres sortides, sortida d'ofici, etc., que no té un component eminentment religiós, però en canvi sí que pivota sobre un sentit religiós, perquè si no hi ha ofici, no hi ha sortida d'ofici. Perquè clar, el criteri és que realment els regidors que se'ls ha acompanyat a ofici, quan surten d'ofici se'ls torna a acompanyar a l'Ajuntament, per això es fa la sortida d'ofici, no? Que els balls acompanyen els regidors. Clar, no hi ha ofici, no hi ha sortida d'ofici, per exemple. Ramon Grau, has vingut des de Girona. Senyor. A vegades sembla que queda molt lluny. No, és lluny, és lluny. I això és lluny de Girona, també. Sí, però sempre és bonic pujar cap al nord, no? Sí, pujar i baixar. Bueno, va. Escolta'm una cosa. Festa pagana o festa cristiana? Bon tema. Jo encara no ho tinc clar. No ho tens clar? No ho tinc clar. I on dubtes? Molts dubtes tinc. On dubtes? On dubto? Amb moltes coses. Posaré un exemple clar. Fa uns anys vam recuperar l'Àliga. L'Àliga estava dintre A Girona. A Girona. L'Àliga de Girona. Estava dintre un magatzem el dipòsit del museu. Estava allà. I amb aquella història dels 500 anys de faràndula i d'imatgeria festiva a Girona, li van treure el pols, no? I vam començar, com el llibre diu, vam començar a buscar i assabentant-nos del que era l'Àliga, vam venir cap aquí al sud, a la Catalunya nova, a aprendre de tot, i llavors vam veure que teníem una peça interessant, no? Però esclar, dius, l'Àliga, sí, tot el que representava i deixava de representar i de més. I llavors, clar, llegíem que l'Àliga havia ballat a dins la catedral de Girona. I com comprendreu, la catedral és la catedral, no? I a més amb la nau més ampla gòtica, més ampla del món i de més, no? I dius, hòstia, per què no podia l'Àliga tornar a ballar dintre la catedral com feia 400 anys que no ballava, no? I sí, cap problema. Vam posar fil a l'agulla i és que dius, però per entrar dintre la catedral has de pagar un peatge. Què és? Els capellans diuen sortir a la processó. I dius, hosti, quan una processó ja ha desaparegut i a més tornar a reincorporar una figura quan Girona en general s'ha tornat bastant, no anti, però passa de processons i a més cal dir, gràcies als capellans, perquè van ser els mateixos que, degut al Concili Vaticà i no sé què, van desaparèixer les processons, i llavors van dir, escolta, per què no? I llavors vam tornar a ballar dintre de la catedral, l'Àliga ha agafat més prestigi a la ciutat, i la gent la comença a conèixer, i ara és una història diferent, no? L'Àliga, que li deien la gallina, ja no és la gallina, és l'Àliga, no? Per tant, hem recuperat una peça molt important, jo crec, per la ciutat, però per l'altre cantó dius, no? Ho estem fent bé o no ho estem fent bé? Aquí la pregunta, no? Primer, Girona, la cultura popular és molt desconeguda. O sigui, no és com aquí baix, bàsicament perquè no la coneixem i no ens l'han donat a conèixer. Llavors, ara l'estem donant a conèixer a nivell d'escoles, de gent i de més, i dignificant-la, no? No és una cosa són uns ninots de cartró pedra, no. L'estem dignificant i estem explicant el que és i el que representa. Però alerta, també hi ha molta gent que ha vingut d'altres països. Per exemple, hi ha una comunitat molt important d'Honduras. I llavors hi ha un barri a Girona que comença aquesta cultura, la seva cultura la comencen a treure al carrer.
què passarà? Parlem-ne, no? Clar, què passarà amb aquesta moneda? L'integrarem, no l'integrarem? És la mateixa moneda o són monedes en paral·lel? Clar, També hi ha un debat aquí. clar. No, i a més allò, qui som nosaltres per dir no, aquesta no, i la nostra és la que val. I la nostra és la que no hi ha el clero. Jo crec que, aviam, el món és molt divers, jo crec que totes poden coexistir. Mentre hi hagi respecte dels uns amb els altres, no hi ha d'haver cap problema. Els que creguin unes coses aniran aquestes en els seus actes, o fins i tot els que no hi creiem anirem a viure dels actes o a conèixer el que representen. No? El Garraf, el Penedès, el Camp de Tarragona, potser no, segur, estan en un altre moment que no és el moment de Girona, en el camp de la cultura popular. I aquí potser aquest debat ja s'ha donat o no es dona tant, i la cosa està més o menys resolta. Potser la moneda no està dringant, no, aquí. En el cas de Girona, si tu haguessis de fer una miqueta de cultura ficció, és a dir, mirar endavant, per on creus que anirà? És difícil. Jo, parlant de l'Àliga, no? O de la imatgeria, durant 400 anys no va entrar i ara ha entrat. Fins i tot van entrar els Marrecs de Sal. Ben bé, aviam, era la celebració dels 600 anys que els arquitectes del clero, de la cúria, van decidir que la nau seria, o sigui, la catedral seria d'una sola nau. Correcte. I llavors, aprofitant això, vam entrar. Hem aconseguit, doncs, que, bueno, si més no, ja hi hem entrat 2 anys. Què passarà? No sé, hem d'anar fent el dia a dia. Hi ha una cosa que veig aquí baix, que no acabo d'entendre, és el de passejar Sants. Vosaltres ho teniu molt clar. Bueno, hi ha pobles que no, però la gran majoria sí, eh? Sí, què? Que esteu... Que el treuen a passejar els Sants. Sí, bueno, i fins i tot a Tarragona treuen el braç incorrada. A Montpic inclòs, a Reus també, per exemple. A mi em costa entendre-ho. Costa entendre perquè Sant Narcís també el treien, i la Immaculada també la treien, i de processons se'n feien Déu i sa mare. Jo no n'he viscut cap. Però ara, ara treure el Sant Narcís per Fira o per Festa Major, crec que costaria molt. Acabaríem pensant també la interpretació que li donéssim aquí a que sortís el sant. És a dir, que hi ha molta gent que creu, segurament, no sé els percentatges, no tinc l'enquesta a la mà, no? Ni s'ha fet mai, suposo. La gent que pensa en l'importància del sant dins d'aquella processó. Deu anar per pobles, també. Però jo estic segur que la majoria no pensen que allò és el més important de la processó, quan segurament a nivell d'estudiós, a nivell folclòric, ho és. Per tant, aquí també hi ha un debat, no? Els debats els que vulguis. Vull dir que d'una petita cosa en podem fer un gran debat. Un debat que és festa cristiana o festa pagana. Entre les dues, amb quin et quedes? Jo hem fet la mateixa pregunta a tots els entrevistats. Bueno, aquesta és la pregunta del debat, no? I evidentment, jo vinc com a part de la festa pagana. I no perquè tingui res en contra de la festa cristiana, però crec que actualment i avui en dia estem celebrant la majoria de nosaltres una festa no religiosa, no sé si dir pagana, més aviat no religiosa. Nosaltres sortim a les cercaviles i a les festes majors a celebrar que és la festa major de Sitges, en aquest cas, i la majoria de la gent, sobretot el jovent, avui en dia no està celebrant un acte religiós, i per tant jo personalment tiro més cap a la festa no religiosa. M'imagino que deu ser complicat defensar aquesta tesi. És que a veure, si mirem els cartells d'aquest any de Sant Bartomeu i Santa Tecla, les dues festes majors de Sitges, són la imatge del sant i la santa, en aquest cas, més un poble on té un màxim protagonisme la Moixiganga, que és un ball, a més de disseny i origen claríssimament i estudiat cristià, ja no religiós sinó cristià. Vull dir, m'imagino que deu ser complicat fins i tot defensar aquesta tesi. Crec que actualment hi ha, com tu dius, bastanta respecte, no diria veneració, però sí respecte cap a les figures de Sant Bartomeu i Santa Tecla, com és exemple que tu dius que va ser el cartell de Festa Major d'aquest any.
i l'exemple de la Moixiganga, hi ha un respecte absolut cap a la Moixiganga i evidentment això està molt bé. Però defensar la tesi jo crec que no és difícil, perquè és la tesi que defensen la majoria de gent, o és l'actuació que té la majoria de gent, no?, a la festa major. Sí que hi ha molta gent que diu que és religiosa, doncs, per tradició, no? Però realment gent que sigui religiosa i que participi a la festa major des d'un punt de vista religiós, realment n'hi ha molt poca. Per tant, no és una tesi difícil de defensar. Si no es celebra des d'una manera, digue-li religiosa, digue-li mística, ritual, de quina manera se celebra? Per exemple, el Dani Piques com celebra la festa major? Doncs mira, és molt senzill. Nosaltres, jo parlo nosaltres, si vols, no? La meva colla d'amics, inclús la meva colla de bastons, no hi ha ningú que celebri una festa religiosa, no? Llavors, el que fem és celebrar la festa major de Sitges, no? De la mateixa manera tradicional que fa tants anys que fem, i fem una festa totalment fora de la religió. Evidentment, participem en una processó religiosa, i aquí és on hi ha la contradicció, i ningú, almenys de moment, ha volgut canviar això o ha tingut el mínim interès, no? És molt sorprenent, no? Per exemple, en el teu cas, Vall dels Bastons. Sí. Participar d'una anada d'ofici, una sortida d'ofici, una processó, a més, amb el nom de processó, acabada amb la imatge d'un sant, en una festa que el seu nom és Festa Major de Sant Bartomeu o Festa Major de Santa Tecla, més que res també per diferenciar-les, i dir que no estàs participant d'un acte religiós, no? I més quan el Vall de Bastons és una part indestriable de l'skyline d'aquesta processó, i que surt d'una església, acaba en una església. Sí. La paradoxa és complicada. No, sí que estem participant en un acte religiós, però realment... En el sentit interior. Des del nostre punt de vista, de la colla de bastons, no hi ha ningú que tingui cap interès en sortir a la processó a acompanyar el sant. Sortim a la processó perquè ens agrada ballar bastons, perquè és el dia de la festa major, perquè ens ho passem bé, perquè és una tradició, i moltes raons, però cap és la religiosa. El que passa és que ningú, fins ara, ningú s'ha plantejat el fet de dir, hòstia, jo vull sortir en una processó, o en una cercavila, en aquest cas, on no sigui una processó religiosa. I tu no penses que això sigui un valor afegit, sinó que és una cosa, potser, que pot jugar en contra d'aquests actes? Bé, és una cosa que es fa així, evidentment, per tradició. Llavors, un valor afegit, per mi no és. El que passa és que és una cosa que ha sigut sempre així i que de moment pràcticament ni s'ha debatut aquí a Sitges, no? Però bé, doncs en el futur segur que serà un debat que apareixerà, no? A poc a poc anirà sortint, o no, o potser no, no ho sé, però segurament anirà sortint gent que no voldrà participar en una processó religiosa, i serà un debat que segur que sortirà, perquè està sortint en altres llocs i perquè la tendència és que pot canviar, però la tendència és que la religió vagi en retrocés. La primera pregunta és gairebé el títol del debat, que és festa cristiana o festa pagana? Si hem de triar una de les dues, amb quina et quedes? És pagà o cristià sobre la festa són termes una mica estranys. Vull dir, la festa no és ni pagana ni cristiana, vull dir, fent una fardada jo diria que és anterior a aquests conceptes, per tant no... De tota manera és un tiro a l'entenedor. I opinió personal gairebé. A mi en Boia, què en pensa d'això? S'ha de fer una revisió? Es deixa tal com està? S'ha d'anar fent una... Revisió no és la paraula, s'ha d'anar fent una adequació en el temps que la faran els mateixos qui participin. No la faran uns individus que des de l'exterior més pensen sobre aquesta qüestió, com ara jo. No la farem nosaltres, la faran els actors de la festa, que són els que la fan, els festers, que d'una manera o altra eliminaran qüestions i n'aportaran de noves.
com sempre s'ha fet així en el transcurs de la història. Insisteixo, des del directori de la Revolució Francesa van intentar canviar aquest calendari. També ho va fer el nazisme, això. Els nazis van intentar canviar el calendari fent referències a la religió germànica, d'Odin i tot aquest personal. Tampoc se'n van sortir. I el món soviètic també va intentar-ho fer. I se'n van sortir tampoc, que ni es coneix pràcticament. Dels altres dos intents se'n té referència. Al llarg de la història això s'ha intentat fer, insisteixo, i des de fora això no es fa mai. Són els propis que celebren la festa els que la fan evolucionar. Si això no es fa mai, per què es dona aquest debat? I és més, per què es dona en una direcció en algun poble i algunes direccions en una altra? I quan dic poble no dic de manera grandiloqüent, sinó en aquella població, no? Sí. En una població es vol avançar cap a l'altra banda i en l'altra sembla que recupera encara més de la manera que es vivia en anys anteriors. Bé, això depèn de la idiosincràsia de la població, no? Hi ha poblacions que tenen un complement laic molt més gran, no creients, en definitiva. Hi ha poblacions on el sector més gran de la població, per raons d'ordre històric i social, suposo, tenen un complement més important de religiositat, conservadorisme, digue-li el nom que et sembli, no? No vull dir reaccionarisme, vull dir conservadorisme, exactament. Hi ha una qüestió, però, que és molt interessant, que a vegades en aquest debat no tenim en compte. Que una cosa és la religió, o sigui, l'espiritualitat, i l'altra cosa és el catecisme, és que ja no és tant religiositat, sinó normes. I aquestes dues coses s'han de tenir molt en compte, vull dir, perquè hi ha aspectes religiosos de la religió popular que són costum o que són espiritualitat. No tenen res a veure, o no tenen tant que veure amb les jerarquies i allò que la jerarquia diu que cal fer per seguir la religió. Si hem de fer una miqueta de cultura ficció, és a dir, imaginar-nos què passarà en un futur, tu cap on creus que anirà tot això? La festa anirà per un sentit religiós, que no té per què ser cristià, sinó religiós o espiritual, en guanyarà, tornarà a rebrotar d'alguna manera? La festa anirà separant-se cada vegada més del que d'una forma o altra programa l'Església com a institució, perquè la societat també se n'està separant. Les misses, que cada vegada hi ha menys, s'hi participa molt menys, per tant, això es notarà, no? També es notarà, i espero, en altres religions, perquè la societat actual tendeix a un laïcisme, que vol dir controlar la societat des dels òrgans polítics i socials i no des d'òrgans d'un programa religiós, en aquest cas, no? Per tant, sí, tendirà cap aquí, però no podria pas assegurar. I aquí quedarà un forat? No, es cobrirà, perquè... Amb què es cobrirà? Aquesta és la pregunta, no? Amb l'evolució de la festa. Els elements... Hi ha una forma que s'ha dit 1000 vegades de dir, per exemple, totes les festes del calendari religiós actual tenen relació amb personatges, genis, déus, emanacions del món de la mitologia grecorromana. Això no hi ha ningú que ho dubti, no? S'ha passat d'una religió, que vol dir d'una forma de viure ideològica, a una altra. El cristianisme és l'últim aspecte d'aquest canvi.
Bé, segurament passarem del cristianisme a una altra fórmula. Costa d'imaginar, això. Si ho veus històricament, no costa d'imaginar. Els déus pagans van informar tota la rastellera de sants actuals. Per tant, mirant-ho històricament, no costa gens d'imaginar. El que costa és de saber com. Com, exacte, sí. Com esdevindrà això. Però imaginar no. No.